Aviam, nosaltres estem bastant indignats de com s'ha portat aquest projecte, amb el sentit que un govern seriós, responsable i bon gestor de les finances d'un país no pot fer les coses d'aquesta manera, no? Ho deia la Susana, 3 milions pel que ens ha arribat fins ara. Què costarà aquest projecte? Perquè entenem que aquí hi ha gent que tenia unes expectatives fetes, bueno, hi ha un arquitecte que va fer un projecte. Què passarà ara amb això? És a dir, quan ens costarà al final la broma? Després crec que també és important posar rellevància que també s'ha fet perdre molt de temps als empresaris de la construcció, que han dedicat recursos econòmics, segur, recursos humans en calcular quan al final ha acabat el tema com ha acabat. Nosaltres des d'aquí pensem que realment Demòcrates per Andorra s'hauria de començar a plantejar alguna dimissió. Entenem que ja és hora que s'assumeixin els errors, el seu balanç és dramàtic, ho comentàvem fa uns dies, és que hi ha moltíssimes coses, la inversió estrangera va ser un drama, Monitor Group, turisme sanitari, és a dir, no es van fer bé les coses i hem tirat els diners, és a dir, és un clar exemple de malbaratament de diners públics, em refereixo a com es va portar la inversió estrangera, el clau, la gestió del SAS, que us recordo que és un dels temes que nosaltres hem presentat una querella i que està seguint el seu curs perquè entenem que el govern no va fer el que calia ni abans ni després de quan surten les irregularitats. La reforma sanitària també sortia l'altre dia en un mitjà del País que sembla ser que tampoc es faria. Per tant, un altre fracàs, la funció pública, jo crec que el balanç és molt dramàtic i crec que és dur d'explicar a qui segurament li costa trobar l'habitatge o se li han fet retallades amb les seves pensions o no se li dona alguna ajuda perquè es diu que hi ha crisi i que s'ha de mirar els diners públics que tenim i després que es portin les coses d'aquesta envergadura d'aquesta manera, no? És el que deia, com a mínim és un malbaratament enorme dels diners públics i entenem que això no és digne d'un govern bon gestor com hauríem de tenir, no?